La República de les Falles era una exposició que jo entenc que el Museu Valencià d'Etnologia li devia al món faller. Nosaltres havíem treballat altres temes festius, com per exemple la Setmana Santa Marinera, però mai ho havíem fet en el tema de les falles. Era, per tant, un deute que tenim i jo crec que ara, conjuntament amb l'ADEF, doncs hem, d'alguna manera, començat a engestir. Els tres blocs temàtics que consten a l'exposició, cada un consta d'un color que es repeteix en la següent sala. N'hi ha una paret gris, que és l'epíle, que és on ja se fa el resum d'aquesta exposició. Hem volgut ficar totes aquestes llums que fan festa, perquè quan parlem de les falles estem parlant també del carrer. L'exposició també consta d'unes vitrines on s'exposen els diferents documents que expliquen aquests blocs. També hem fet reproduccions de portades de revistes a la paret. L'exposició ha estat coproduïda amb l'ADEF, l'Associació d'Estudis Fallers, i ha comptat amb la participació del voltant d'una trentena d'associacions, de falles també, i de col·leccionistes que ens han cedit els quasi centenar d'objectes que podreu observar en l'exposició La República de les Falles. La Festa de les Falles, durant els anys de la Segona República, era una festa popular, una festa urbana, una festa moderna i una festa en expansió. Si voleu saber exactament per què i com, heu de vindre a l'exposició La República de les Falles 1932-1936.